Mira, mira, miramos la tele. Mi marido que me ve allí. Con la butifarra a la mano. No la fría. Sobretot, serà molt puntual. El pas que anem serà poc concurrent. Moltes gràcies. Llavors, si voleu rematar amb una terrina, podeu rematar amb una terrina. I no hi ha la cansalada, la botifarra, a les 10 i a les 10. Sempre carregueu l'oli del mateix. Sí. Home. Almenys tocarem un cop aquesta... Aquí tenim un tros de llenya bastant malaguanyat. Gràcies. No és gaire cuita, doncs doni molt de cansaladeta. La penya boletaire us recorda que té rifa de Nadal, que com cada any aquí es venen els números de la rifa, després que no es treu, números de la rifa de Nadal. Han vist que no vendria. Un moment que la vulguem no la tira, sisplau. Cansalada. Cosa cansalada. Cuina catalana. Cansalada. Un? Molt bé. Les carrines del Berguedà són les novetats d'aquest any. Sí que parla, sisplau. Vinga. Gràcies. En punt. Sobretot, sigueu puntuals. I hem pujat plegats, bueno, no hem pujat plegats, però... Bueno, perquè el meu pare... Què passa, que no voleu cafès, hosti? Sí, s'han d'anar fent coses. No pots aparcar-te mai. Mira, que és el que comentàvem aquí a la vora. Pensat? Això. Aquest segurament seran... Perquè n'hi ha més d'una mida. Sí. Molt bé. Sí, jo també en tinc un, i saps què? Tinc de fer-me una neteja perquè en tinc moltíssims, aquells que es poden mira, fer Aquí, sí. Sí, digue-li la teva germana. Hola. cansalada i de... Tastets. Quina botifarra. No té problema, tio. Nosaltres sí que tenim problemes. Tenim dos rics. Sí. Jo marxo al camp. Jo vaig ser evitant que es veu la de Berga i bé. Ah, sí? Igual que aquí a Berga es veu. Ah, sí? Ah, vaig ser.
Vine, vine, Sant. I és dels blavets, de la família dels blavets. Això és gelatina, gelatina. La més que té i la mucositat que té. Això és la patata amb fredolit, veus? Amb les rostes de cansalada, el pèl de negre típic del Berguedà, l'aioli de codonys, l'aioli de codonys es fa amb els codonys, veus aquests codonys aquí, i això és la patata emmascarada. Jaume, una cosa. Tu vaig a buscar un any i una cosa, vols alguna cosa? Segur? Mira en cervesa, si cal. Gràcies. Joan. Cogueta. Negre. de bolet. Ya, pero me dijeron que vendrían después. Bueno, es igual, si vienen, pues ya, si no, miraremos. Senyores i senyors, la festa dels bolets, com cada any, es manté amb el seu... Això que xiula ja m'acabava. Els recordem que en tant de bromes diem sempre el mateix. La Guàrdia Urbana no deixa passar el colesterol, per tant... celebrant la festa d'un bolet, la festa boletalla. Els recordem que, a més dels nens del barri. Per Abril Serra, de l'Escola Sant Joan. Per Blanca Costa, de l'Escola Sant Salvador. I una Bueno, de l'Escola Sant Joan. I aniran venint cap a la bàscula. No se t'aboqui. Us recordem que també a la zona de l'esmorzar aquest any hi ha unes terrines de la penya boletaire amb plats cuinats amb bolets boníssims que podeu degustar només per 3 euros. Aprofiteu que són boníssims. També recordeu que tenim loteria de Nadal de la penya boletaire. Com podeu observar, tenim una bona colla de boletaires infantils. Nois i noies han buscat bolets aquí a propet, en una zona acotada, i que ara doncs ens els ensenyaran. De moment els podeu anar mirant vosaltres mentre donen la volta i se situen a l'entrada del recinte. Doncs vinga, la gent no veurà gaire. Esperem aquí, en fila, i anirem passant d'un a un. També hi pots anar tu, Espereu aquí. 15. 15. Aquest nen creix molt de pressa. Molt bé, Pere, gran canall i tot. Vinga. Tots tenen el mateix pes. No, espera't. 13 quilos. Vinga amunt. 16 quilos. Vols dir que no hi tenies el peu, tu? El Ramon, tu i tot, vinga. El Ramon ja no deixa ni l'assistent, ell puja, dalt i puja, vinga.
Molt bé, Ramon. 21. 21. Aquesta bàscula se'n val si ve buscar bolets. I que, 24. sobretot, 24. 24 quilos. I que, sobretot, doncs, adquireixin el respecte pel bosc. 24. 24, vinga, molt bé. Rossinyols més bonics i algun rovellonet. Què tenim aquí? També, afegiu el petit, també. Que caram. Vinga. Home, que també participi. 21. 21, vinga. Home, que n'hi ha dos, La Maria. La Maria. Maria Cistell i bolets, vinga. El Biel, vinga, Biel. Molt bé, apa. Com? Es diu? Ester. A veure, Ester, ensenya'ns una mica aquests bolets. Mira cap aquí, mira. A veure. 27. Quant? 27. 27. Qui més? 16. 16. Molt bé. 27 i mig. 27 i mig. 27 i mig. Sobretot el mig. El mig és... Sí, és molt important. Qui més? El Messi. Ai. El Messi. Com es diu? Eloi. Eloi. L'Eloi. Ets del Barça? I s'accés. Veu una mica, que sí. Mira, 16 quilos. 16. Molt bé, Eloi. Molt bé, Eloi. Qui més? Laia. Qui més tenim aquí? 23. La Laia. 22 quilos. 22. Caram. 26. 26. La gala, va. Vinga, Gala. Amunt. Hola, Gala. No, amb un any i mig van dir que no podia pagar. 13. 13. Molt bé. Qui més tenim? Tots tenen el mateix premi, per això aquesta passada és simbòlica, més que res, i que l'objectiu és que siguin bons boletaires i sobretot respectin el bosc. 22. 22. Va tornar a agafar la cistella, tots dos. Apa, ara anem. Qui més hi tenim? Aquí tenim aquí, dóna-li. Isaac. Mira, l'Isaac en té 14. Vinga, l'Isaac, 14 en ella. Quin més tenim? 20 quilos. 20, molt bé. Quin més? 14. 14, molt bé. Endavant. Ui, quins rovellons més bonics. Amb pipa i tot, cistella, rovellons, el Marc i la pipa. 13. Bueno, que més 13 deu ser la pipa. Molt bé. Endavant. 14, molt bé. Com es diu? Enric. L'Enric. 28. 28. Molt Enric. Apa. Qui més? Sí que abans es feia. Molt bé, Mariana. Quan passem, per exemple, la primavera i Qui tenim aquí? Biel. Oriol. Oriol. Oriol, home. Ai. Oriol. Xènia. Vinga, Xènia, tu i tots. Vinga, bonica. 17. Molt bé, Xènia. Espera, que provarem. Amunt. Porta sort, això. Com et dius, noi? Xavier. Xavier. 33. 33. Molt bé, Xavier. Gabriel. Amunt. Gabriel. Gabriel. Amunt. Pau i la Laura. Va, poseu. Que podem posar tots. La Pau i la Laura. Tot plegat, vinga. 42. 42. Dues cistelles, bolets, els dos nens,
Laura, gràcies, bonics. Aquesta és la meva tia. Qui més tenim aquí? Ens heu agafat vosaltres. Ui, molt bé. Maria, molt bé, Maria. Gràcies, bonica. Qui tenim aquí? Mira, cap a la bàscula. I de com et dius? L'eix. I el nen. Home, aquí, 50. Qui més? L'ètic. És fins al 7, no? Vinga, home. Sembla que ja ha passat la dia, fa que sí, Arnau. No, poses allà al mig, dona. Primer comencem amb la... Molt honorable senyora Núria de Gispert i Català, presidenta del Parlament de Catalunya. Il·lustríssims alcaldes, alcaldes de Castellar del Riu i de Berga, il·lustríssimes diputats i diputades, companys de Junta, senyores i senyors, molt bon dia a tothom. Primer de tot, permeteu-me que doni les gràcies a la molt honorable senyora Núria de Gispert per acceptar la nostra invitació i estar entre nosaltres en aquesta diada de la feina. Sabem que la seva agenda està atapeïda d'actes, però que hagi trobat un petit espai per tal de poder assistir a l'aplec dels bolets, aquí a Puigventós ens omple d'orgull. Benvinguda. La penya boletària de Berga, conjuntament amb els ajuntaments de Castellar del Riu i de Berga, organitza aquest concurs de boletaire que enguany ja en són 57. Fa poc que hem entrat a la tardor i el temps fort de bolets s'acosta. És un temps que la comarca del Berguedà rep un impuls turístic important i per aquest motiu la festa dels bolets, declarada d'interès turístic nacional, és un reclam més desinteressat per als pobles d'aquesta ciutat i també per la comarca del Berguedà. Cada any intentem millorar els passats i esperem que gaudim plenament d'aquesta diada. Ara només falta que la collita dels bolets ens acompanyi i ens puguin veure un bon munt de cistelles a rebossar. Us convidem a tots a gaudir dels boscos i paratges meravellosos que us ofereix el Berguedà. I aprofito com a president de la penya boletaire a demanar-vos que respecteu aquests boscos, que entre tots els cuidem i els respectem, sense embrutar-los, i penseu que el bon boletaire és aquell que no deixa rastre del seu pas per al bosc. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, il·lustríssim alcalde de Berga, president de la penya boletaire, president del Consell Comarcal, regidors, regidores, boletaires, amics i amigues, benvinguts al Pla de Puigventós de Castellar del Riu. Benvinguts a aquest municipi que una vegada a l'any ens situa com a capital catalana del bolet. De tothom és coneguda l'hospitalitat d'aquest poble muntanyenc, obert a la gent, turístic i festiu amb la història i la riquesa que ens obsequia la natura. Una natura que fa que atresorem i siguem custodis d'un símbol del nostre país, de pàtria i de nació. Em refereixo al Pi de les Tres Branques. Que ell ens serveixi d'inspiració, que ens recordi el nostre compromís de servei i que ens ajudi a fer front a les adversitats. De la mateixa manera que ell desafia les tempestes, nosaltres no oblidem la nostra il·lusió i la nostra esperança i el nostre destí. Agrair a la penya boletaire i a l'Ajuntament de Berga tots els esforços perquè aquesta festa sigui possible any rere any i doni a conèixer el nostre municipi arreu.
Moltes gràcies i bona festa al Bolet. Molt honorable president del Parlament, il·lustríssim alcalde del Castellar del Riu, president de la penya, il·lustríssim president del Consell Local, diputada, regidora, regidors, alcalde de Vilanova, senyores i senyors. Primer de tot, en breu seran investits boletaires d'honor, la presidenta del Parlament i també el Ramon i la Paella. La presidenta del Parlament és una mostra d'agraïment i de recolzament que anem rebent dia a dia, any rere any, de les principals institucions del nostre país, del Parlament de Catalunya, del Govern de la Generalitat i també l'any passat de la Diputació de Barcelona. Serà investida d'una camisa de quadres, una camisa que no només és molt maca, que és molt midolada, sinó que representa una manera de fer, una manera d'actuar i una manera d'entendre el país, la natura i també la participació, l'activitat, el treballar per un país, per tenir una comarca millor, una ciutat millor i una Catalunya millor. I és la manera de fer que han fet els altres boletaires d'honor, el Remei i el Ramon. El Remei i el Ramon, doncs els seus llocs de treball, també han demostrat aquesta manera de fer, aquesta manera d'entendre les coses, i per això, avui, més que felicitar-la, els donem gràcies, una manera de donar-nos gràcies, com també fem amb el president del Parlament, per la seva participació i col·laboració des del primer dia i des del moment. I a tots vostès, desitjar-los una bona diada de bolets, un bon concurs de boletaires i que la temporada de bolets doncs acabi tan bé com va començar. Moltes gràcies. El diploma que l'acredita com a boletaire d'honor 2013 i aquesta cistella de productes berguedans, productes relacionats amb els bolets. I com no, la imposició de la camisa boletaire. I aquest aplaudiment per la senyora Núria de Gispert, moltes gràcies. Boletaire d'honor 2013. Perquè també ho celebri aquest cava. Joan Fígols, vicepresident de la penya, i fa aquest darrer lliurament de la cistella també i les explicacions a la senyora Núria de Gispert. Moltes gràcies i per molts anys. Alcalde de Castellar del Riu, i li lliura la múrgola i ara també el diploma. La camisa boletaire, la caixa de cava i la cistella amb productes boletaire. I aquest aplaudiment per la Remei. Moltes gràcies. I la múrgola. I Montserrat Rivera, alcaldessa de Guardiola i diputada del Parlament, que li lliura també el diploma per el moment de boletaire d'honor i ara la camisa. La cistella i també la caixa de cava.
I aquest aplaudiment pel Ramon Vilalta. Moltes gràcies. Felicitats als boletaires d'honor, als quals ara els demanarem que es dirigeixin unes paraules. Comencem amb Ramon. Jo agrairia la colla del Premi Boletaire i també del Parlament de Catalunya, l'alcalde de Riu, el president del Consell Comercial, jo no com de poques paraules i, bueno, m'he fet un treball continuat i que visca la resta del món. Molt bé, Ramon, moltes gràcies. Us agraeixo molt a tots això. Penso que quan ens donen un premi com aquest no l'hem esperat. O sigui, nosaltres hem treballat per la penya i per tot el Berguedà i per les coses que s'han de fer pel Berguedà, perquè ens ha sortit de dintre. I llavors penso que tots els berguedans que ho senten ho fan. I si arribes a un punt com aquest, és molt maco que t'ho donguin i precisament per això, perquè no ho esperaves. Gràcies a tots. El Ramon ha començat el seu discurs dient que era un home de poques paraules. La Remei n'ha dit més, perquè a més mestressa d'un restaurant té que tenir molta capacitat de relacions públiques. Jo era una dona de poques paraules, però les meves obligacions m'han fet convertir-me en una mica més xerraire. Avui és un dia molt important i vull agrair la distinció que se m'ha fet com a boletaire d'honor 2013. És una festa molt positiva, molt bona, una costum que és important mantenir-la. Un costum que porta més de 50 anys d'arrelament en aquestes contrades. I crec que les festes, les tradicions, els costums formen la manera de ser d'un poble. I aquesta festa ajuda a trobar-se, a fer país, a fer comunitat, a fer poble. I crec que en aquest sentit hem de felicitar i agrair la iniciativa a la penya de boletaires. Amigues i amics, els que avui ens trobem aquí, estem junts per celebrar una festa. Fa unes setmanes vàrem estar junts per celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Fa un any i fa 3 anys, a Catalunya el país va començar a mobilitzar-se. Els catalans i les catalanes som un poble que es mou, un poble que es mobilitza, un poble que ho fa amb seny, amb ànim festiu, familiarment i reivindicatiu. Reivindiquem tots que el nostre país vol tenir un futur millor. Som majors d'edat per poder decidir el nostre futur. Som majors d'edat per saber què és el que volem. Si avui veieu alguns mitjans de comunicació, veureu que s'ha fet una enquesta en la qual es diu que més del 80% dels catalans i les catalanes volen decidir el seu futur. Per tant, hem de ser capaços tots, amb el seny i amb la ranxa, arribar a allò que volem. Aquesta camisa que avui m'heu imposat porta 3 colors molt vistosos. El verd és el de l'esperança, una esperança per un futur millor. El vermell és el de la rauxa. Per tant, hem de ser capaços d'apassionar-nos, però també estrenar-nos en un moment. I el blanc, que és el del seny. Per tant, les característiques pròpies dels catalans i de les catalanes, el seny i la rauxa, ens han d'ajudar a seguir endavant. Em deien ara, fa un moment,
que no és encara un bon moment pels bolets, per culpa del bon temps, que d'una altra manera ens va bé pel turisme. Per tant, mai del tot estem prou contents. Jo espero que d'aquí un parell de setmanes, 3 setmanes, els bolets surtin bé i que aquesta comarca, en aquesta estació de la tardor, pugui tenir totes les visites turístiques, culturals que siguin necessàries per ajudar a aixecar el país. I permeteu-me que acabi amb unes paraules d'un altre president del Parlament, avui traspassat, que va venir l'any 86 al Pi de les Tres Barques a un acte relacionat amb la festa nacional, amb la Diada Nacional. Ell va dir en el seu discurs, entre altres coses, que Catalunya és un país que s'equivoca, és un país que comet errors, però que també intenta rectificar. Però també va dir Catalunya el que no és claríssimament és un país vulgar, perquè si fos un país vulgar ja no hi seríem, ja hauríem guanyat els altres i ens haurien fet desaparèixer. Per tant, endavant, amigues i amics del Berguedà, endavant a treballar tots junts per una Catalunya plena. Moltes gràcies. Ja ho sé. Recordem que la normativa diu que una sola persona ha de portar un cistell sense tocar el terra des d'aquí a l'entrada fins al Basco. Cistell de llanera. No veig l'expulsor. També hi ha un trofeu pel Rovelló en un cistell. Ole, ole, ole! Passarem, però això no Rovelló, no passem i prou. Dóna-li el tiquet. El tiquet, dona. No. No, el tiquet a l'agafem. Qui els agafa, el tiquet? Joan, que surt ara a la tardor. El bo és un bolet excel·líssim, perquè és un butxer. Qui tenim aquí? L'Aida. Molt bé, Aida. Entreguen el tiquet, una cistella d'uns rovellons molt bonics. No m'hi poseu... S'ha d'afinar primer aquí, que no en tenim ni... Escolta, pensa que... El Benet, vinga. Sempre eren uns quants. Llanegues i Moixeró. Molt bé. Llanegues que entren a concurs. Moixeró no, però molt bé. Una bona cistelleta de Moixeró. Aquests no valen, Aquests no. Et penso que... De Llanegues. És aquest. Molt bé. La cistella grossa? Fins que trobis el ros. Molt bé, el Martí Pasqual amb aquesta cistella de rovellons. Quan hi tenim?
4,600. 4 quilos 600. Molt bé. Em dones uns quants? Fins que trobem la cistella? Home, Ja està. no, això ho has de portar baix. Una mica. Molt bé. Divina, ens porta aquest cistell de rovellons. A la butxaca, espera. Quan hi tenim aquí? 15 i mig. 15 i mig. 15 quilos i mig. Home, que els posi. 15 quilos i mig. Entrem uns quants. Tria els més macos, no pateixis. Vinga, va. Vinga, aplaudim fort. Vinga, que ja hi som. Una mica més, una mica més, una mica més. Molt bé, ja hi som, molt bé. Perfecte. No. No, tornat de 98, tornat de 9. Has coneixet? Tiquet, l'Alfred Prados. Ajudar a portar la cistella. Espera que t'ajudaré, espera. Ara sí, podeu ajudar. Se li diu un premi. Molt bé. Següent participant. Una tarda, menys una tarda i un dia. I un dia, tot el dia, per això. Tot el dia? Sí. Vol dir tot el dia? Tot el dia, bueno, tot el dia des que es fa clar, doncs fins allà a les 5 de la tarda, 4 i mitja, 5 de la tarda. Sí. Quants anys fa que busca bolets, vostè? Miri, tinc 64 anys, des que tinc 6 anys. 6 anys ja em collia de bolets. A casa meva es feien a davant de casa. Imagina't, soc fill de Fígols Vell, que és aquí darrere aquesta muntanya. I a davant de casa ja se n'hi feien. Sí, que n'hi collia, sí. Bueno, és bon any, de bolet en surt molt, perquè ha plogut, però va ploure amb lluna nova, i esclar, què passa? El resultat està aquí, la meitat està picat. Esclar, pel concurs a última hora no ve d'aquí, però per menjar jo no aconsello ningú que hi vagi, perquè és tot picat. Què em fa dels 300 euros del premi? Bueno, el primer, la colla que anem un dinar. Anem a fer un dinar. Bueno, és que no aquesta, és que n'hi ha més, Aquesta i quantes més? I no els hem portat tots, No? No, que va. Ni tenim més a casa que no n'hem portat. No que hem vist que he portat tants quilos, perquè ja vaig caure un cop i ja tinc experiència. Quan va pesar la cistella l'any passat? Quan va pesar la cistella l'any passat? L'any passat 30 i alguna cosa, però l'any passat n'hi havia molt pocs, N'hi havia molt, es vam veure negres, per trobar-los. Vam pedalar molt. N'hi havia menys. 32 quilos penso que hi havia, 31 o 32 quilos. I un dels anys que em vaig portar més, 84 quilos portava. A la plaça Vilaroma. Això demostra que no se'n fan gaire. Sí, era aquesta mateixa cistella que he portat avui, només perquè era tot rovelló petit i tendre, tot petit medalló. 84 quilos, Déu-n'hi-do, Hi ha anys que potser hem de sortir una mica, no gaire, una mica, perquè potser se'n fan cap al cantó de la Pobla, al límit de província, i potser et fiques una mica a la província de Girona, però normalment són del Berguedà. Pensi que el Berguedà és molt gran, és tot territori de bolet, traient els nuclis urbans, surts de Berga, dels voltants de Berga, i el que més ja és tot terreno de bolet. Per on passi, hi ha terreno de bolet. Amb l'Aurora, sempre. Tota la vida? Sí, tota la vida. Que sou 4, 5, 10, 8? Bueno, som una colla, de vegades anem sols, i de vegades anem amb el seu home, i sí, 3, 4, 5. Normalment jo i l'Aurora anem. Què tenen els bolets que us agradin tant? Què tenen? Doncs mira, l'afició de veure-ho fet sempre. Sí, és això el que té. Des de 6 anys, tinc 64, no hi he estat mai d'anar a mirar bolets. Doncs oita, dic mirar, que vosaltres dieu caçar. A Girona ho deuen dir. A Girona i a Barcelona. Diuen caçar bolets, jo no ho entenc. Jo dic mirar bolets. I si en trobo, llavors els agafo, els cullo. M'entén, no? I negre. Del Berguedà, Ostres! Tu ja fas el primer premi? Una bona cistella de nega negra. 15 i mig no entren, com que no n'hi ha cap més. No passa res. 15 quilos, molt bé. Un aplaudiment també. 15 quilos de llanega negra. Bueno, i és de nega d'aquí del Berguedà,
perquè sabem unes quantes llanegueres, una miqueta llunyet, i llavors doncs, la gent no te les agafa, doncs no te les agafem, però n'hi ha de 2 dies, també us he de dir que no són totes d'avui, però que vinguin la gent perquè aquí els rasos de Peguera i cap per aquí se'n troba. El que passa que el bolet surt molt dolent, però ara ja ha començat a estar bo, que pugin la gent, que aquí a la zona del Berguedà hi ha bolet, això ho és, i el rovelló també, de veritat, sí. Té de fer una miqueta més de fred i llavors doncs, el rovelló ja sortirà a partir d'aquesta setmana una miqueta més sa i ens sortirà amb aquestes plugetes, però ara sortia molt bolet però molt dolentonet perquè feia massa sol. Som amics de tota la vida i fem una colleta i anem, esclar. I hem d'animar la coseta perquè, esclar, el bolet quan ha passat per aquí et queda lletxet i tot, però bueno, el retallem i també està bo, vull dir, és que hi ha molta classe de bolet bo, Hi ha l'ou de reig que és boníssim, el cep també, però la llanegó és molt de bona. Ara, el rei, jo t'ho dic sempre, que és el rovelló, s'ha acabat. Sí. Bueno, la festa fins ara tenim de dir que ha sigut un èxit, com tots els anys, però aquest any doncs, hem tingut una mica més d'afluència de públic. No massa, perquè comptàvem amb més personal, però hem superat els 3.200, 3.500 persones i bueno, això ens omple d'orgull. Bueno, això no els hi puc dir perquè ara els companys faran el recompte i seran els que em diran, perquè tenim d'anar a donar els premis i em tenen de donar, seran els que em donaran. La cistella que heu vist, doncs ja heu vist que posava 40 i pico de quilos, que també ja és una cosa important. El que passa que ja sabeu doncs, que aquí dalt ens ha fumut aquest vent i aquest bo que ens ha fet i la manca de pluges que ens ha obligat a que el bolet ha desaparegut una mica. Esperem que amb aquestes últimes pluges, doncs d'aquí 15 dies puguem tornar a collir molts bolets i que la campanya es pugui tornar a allargar, com en alguna ocasió vaig dir que podria ser una campanya llarga, però sempre que el temps ens acompanyi. Bueno, nosaltres havíem parlat de portar tríptics a les agències de viatge per veure, perquè avui mateix doncs, no hi hem vist cap autocar, quan els altres anys doncs, venien 3 o 4 autocars, que molts doncs, no comptàvem tampoc que es compressin a trepar, però que feien acte de presència i complien la festa. Això és una cosa que se n'ha parlat, pot ser que en successius anys doncs, es facin uns tríptics per poder-los enviar a diferents agències, a veure si el dia de la festa doncs, poguéssim captar alguns autocars i a veure si podia venir una mica més de gent. No, perquè esperem que algun dia doncs, puguem dir que canviem, però ara no tenim cap ubicació emplaçada per celebrar una pròxima festa, tenim de parlar amb molta gent, hi ha 2 opcions que tenim ja previstes, avui n'ha sortit una altra, que no creiem, com a president de la penya, crec que no és massa factible, però que les altres 2 sí que ho poden ser, i quan sigui el moment que haguem arribat a un acord, doncs nosaltres serem els primers en oferir a la mitjans de comunicació el lloc i el puesto. Això també els companys que porten la venda d'etiquets seran els que més, però calculem entre 2.800 i 2.900. No crec que s'hagi arribat als 3.000, quan l'any passat vam superar els 3.000. Això demostra que ens ha vingut una mica menys de gent. Bueno, també el fer la Berga Bolet a Berga, molta gent grans, degut a sabeu que tenim manca d'aparcament, que si es fa un canvi d'ubicació serà per el tema d'aparcament. Hi ha persones grans que m'han enviat molts correus, m'han enviat telefonades per tots els costats, dient-me que abans pujaven a esmorzar a Puigventós i que ara no poden pujar perquè diu que els altres anys els van fer deixar el cotxe en el cruce que va a Campllong i van haver de pujar a peu i no van poder arribar. I això doncs, és el que ens manca aparcament i la gent no puja perquè no té aparcament. Jo crec que seria bo doncs, que si podem lograr, no sabem quan, jo seria el més abans possible, però això porta una sèrie de moviments i esperem doncs, que si una nova ampliació de la festa, doncs, que puguem tenir més aparcament i que la gent i això tornés a pujar una mica de volum. La penya estem ara al voltant de les 300 persones que estem treballant durant 4 i 5 mesos i el dia d'avui doncs, es demostra que quan la festa té un èxit com el que creiem que ha tingut avui, el públic ens ho dirà, però que jo crec que ho valoro positivament, doncs és d'agrair a tota aquesta gent que ens col·labora i que no cobra ni un cèntim. Això va ser degut a que, com que es va ploure el divendres, sabeu que van caure una quantitat d'aigua molt important, les vaques les van treure una mica massa tard, no es havien assecat del tot i allò, les últimes pluges que va caure en molta quantitat, és el que ens les ha fet entendrir i els problemes. Sí, esperem que ens tocarà la loteria i que
que no tinguem de venir aquí amb aquestes catifes. Esperem que algun dia doncs, puguem arribar amb una solució en algun altre lloc i que tinguem, com he dit anteriorment, doncs, que tinguem més aparcament i que puguem gaudir de més espai i que la gent ens vingui més a prop i que ens pugi més gent. Aconseguís participar, no? Sí, home, i tant. Ja que no em portaven tants, 1, 2, 3 quilos. És el que m'ha dit. 3 quilos, ens dieu? 3 quilos de rovellons. Molt bé, Montse.